Durant tot el dissabte va tenir lloc al pavelló municipal de les Franqueses la novena edició del torneig de Festa Major Joan Sant Pere, que enguany es va juntar amb el Memorial Joan Bufí. El torneig Memorial Joan Bufí sempre el feien per Nadal, però com que aquest any, per dates de calendari, les festes de Nadal cauen molt, molt separades, no ens caia bé per fer el torneig i hem decidit ajuntar-lo amb el de la Festa Major. El torneig que es va disputar durant tot el dissabte va plegar 34 equips, la majoria de la comarca, però també d'arreu del territori català, com l'Igualada, el Bordils i el Sant Joan d'Espí. Sembla una bona oportunitat per veure els nanos que comencen nous i els que ja estaven aquí, per veure el nivell que tenen i sobretot que es diverteixin, que passin una bona estona amb companys i que gaudeixin d'aquest esport. Bueno, està molt bé, és el, per dir-ho així, el tret de sortida. Encara no hem començat les lligues i una miqueta per provar jugadors, els nous una mica venen a provar i no sé, està molt bé, aprofitant la Festa Major, venen entitats de tot arreu. Un dia sencer d'handbol, en el qual es van celebrar 17 partits i hi van participar des d'equips prebenjamins fins a equips sèniors.